la formació reusenca No Suquem Mai van presentant la seva maqueta M'agrada l'Aniol quan es lleva al matí a tot arreu on poden. Bars, pubs, concursos... però no sempre poden gaudir de la presència de l'Aniol en els seus directes. Moltes gràcies, som els No Suquem Mai i estem aquí per presentar la nostra maqueta que es diu M'agrada l'Aniol quan es lleva al matí. A què rieu, altres? Fa gràcia, potser? Bé, la qüestió és que venim a presentar-vos també la història de la maqueta, perquè si vam posar aquest títol no va ser gratuïtament, sinó perquè darrere d'aquest títol hi ha una gran història d'amor. Avui us explicarem com funciona el tema. La qüestió és que vam conèixer l'Aniol amb un ascensor del Prica. Ara es diu carrer Fúria, però sí, llavors es deia el Prica. Bueno, la qüestió és que ens vam quedar tancats a l'ascensor del Prica amb l'Aniol i hi va haver una atracció sexual que no vam poder evitar. Ens hauríeu d'ajudar fent un crit ben fort, tot el tall, no només aquí davant, sinó allà darrere també, sisplau! Però en aquesta ocasió sí, l'Aniol va aparèixer enmig del públic del Call a Reus el passat 30 de maig al vespre. Quina gràcia que ara em fa veure aturar les nits, però no fons i de tot cor desitjo que siguis feliç. Pobre no que et trobarà, ben segur li faràs mal, però jo no hi puc fer res. Tot està a les teves mans, tiraran un camí i els faràs patir, el cor els trencaràs, però ells no hi tornaran. Deixaràs que tornin a intentar, s'equivocaran, veuran que tu no has canviat ni ho has intentat i els hi has fet tan mal. Na-na, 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 t'estimo tant, na-na. Una bona colla de seguidors, algun amagant-se darrere d'una lletra de cançó, van avançar endavant aquesta prometedora banda. En continuarem parlant. Que em diguis m'agrada, tu menges estrany.